El club de lectura aporta a los lectores un espacio para comentar libros, para conectar con otros lectores que tienen sus mismos gustos, la posibilidad de analizar, de profundizar más en los temas que salen en el libro, empatizar con las ideas y con las opiniones de otros lectores y animar a la lectura. La clau per a que el club de lectura ha durat 10 anys és perquè tenim molt bona harmonia entre les diferents persones que el conformem, ha anat a més, que això és molt bona senyal, i compartim les lectures en moltes maneres diferents de pensar, però tots s'unim per el bon gust en la lectura. La meva manera de llegir ha canviat molt des que vinc al club de lectura. Cada mes tenim una proposta distinta i això fa que llisques llibres que segurament fins ara tu no triaries. Els llitges i veus que t'han agradat molt. Una de les anècdotes que recorde és haver fet un pastís de pell de querilla que eixia en un llibre i ningú sabia res i ho vas dur per a sorprendre. Ens agrada sempre intentar fer receptes que estigueren en algun llibre perquè siguera més divertit i acompanyar.